Jo sóc Andrea Jo, Mònica. i som d'Una Tacà, la companyia de dansa teatre d'Una Tacà, que portem com un any i mig, més o menys, no? No arriba a 2 anys. Jo un detonant no he tingut que digués este dia em va passar esta cosa que va fer que decidira voler ballar tota la meva vida. Jo sempre dic que la dansa enganxa perquè sempre aprens coses noves, estils o tècniques o visions d'un coreògraf o coreògrafa diferent. A mi l'ànsia d'aprendre fa que la dansa sempre me tinga enganxada y siga una constante en la meva vida. La cosa del arte para comunicar, ¿no? También ya no solo como lo que enriquece a uno mismo, como ser parte de una disciplina artística, sino también lo interesante que tiene ser público de algo artístico, ¿no? Hemos estudiado y nos hemos formado en danza contemporánea. Hace un año y medio más o menos formamos la compañía de Una Tacà, en la que somos 9 integrantes. Pues nada, ahí estamos con procesos artísticos, rodando piezas. Vàrem decidir inscriure'ns a les residències artístiques en un principi sense saber si anaven a agafar el projecte, perquè tu enviaves un possible projecte i després hi havia moltes propostes, i no només de dansa, sinó d'altres arts escèniques, de música, d'escultura, d'art urbà, de performance, de moltíssimes coses. I teníem un projecte en ment sobre la comunicació i la incomunicació, i en la dansa és molt important, no? A l'hora no només de transmetre entre nosaltres quan estem creant una obra, un procés, el que volem dir o no, sinó a l'hora de transmetre al públic. Potser això esta quarta paret és el més difícil. Avui en dia que vivim supercomunicats, sempre sobrecomunicats, amb les noves tecnologies, amb el mòbil, ens preguntàvem si realment estem tan comunicats com ens fan creure o com potser nosaltres pensem que ho estem, i teníem com estos dubtes de ens comuniquem bé, comuniquem al públic bé, ens comuniquem bé, i volíem intentar transmetre aquestes idees duent-ho a la fisicalitat i duent-ho al públic i que el públic fora partícip. Ens preguntàvem també com això afecta als adolescents, i ahí és quan veiem una bona oportunitat de poder inscriure-nos en les residències d'artistes locals. La nostra idea principal era dur a terme uns tallers adolescents de dansa, però intentant tindre en compte aquestes qüestions tecnològiques i comunicatives també del cara a cara. Però la nostra proposta era de dur a terme tallers inclús en instituts per a poder veure com una evolució d'ells i de nosaltres, de les nostres idees, y això poder de alguna manera plasmarlo a la escena. Es como otro estado de contemplación, ¿no? Como quien dice, pues me siento a ver el paisaje, ¿no? Entonces estas cosas, pues es como recoger ahí otra vez un poco algunas cosas que no se pierdan a través de la... De los talleres también, fue muy interesante como acercarnos a este público adolescente, que son los que más tienen presente el tema de las tecnologías. Fue muy positivo el taller y la respuesta de ellos. Llegar a la gente, que se entere la gente, y bueno, y supongo que cuestión de tiempo también, que la gente se involucre más todavía y que se interesen por esto, ¿no? que está pasando. Que altres centres culturals que no siguin específicament d'arts escèniques volgueren fer residències amb simbiosis d'altres arts, com així que hi ha pintors, músics, de performance, de moltes coses, i què passaria si s'ajuntaren també. Que nasca d'unes residències a la joventut, no? Artistes locals emergents per part d'una institució pública és superpositiu, però no només positiu, és necessari. És un punt de partida. El dia 29 farem una mostra, però és una mostra, és un lloc per a jugar, és un lloc per a
mostrar obertament i tranquil·lament. És un punt de partida per a continuar treballant.